Llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, Fernando Pindado és una figura rellevant, molt vinculada al món associatiu en general i al veïnal en particular. Per exemple, va ser president de l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana des de 1978 fins al 81 i ha estat també vicepresident de la CONFAP des del 2012 fins al 2015. A l'àmbit professional, ha estat cap de recursos humans de l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs del 98 al 2004, subdirector general de participació en l'àmbit local de la Generalitat de Catalunya del 2004 al 2012, gerent de l'Ajuntament de Premià de Mar del 2013 al 2015 i comissionat de participació i democràcia activa de l'Ajuntament de Barcelona. A l'àmbit acadèmic, és autor de diferents llibres i publicacions relacionades amb la participació ciutadana i la qualitat democràtica, així com a professor de diferents màsters universitaris en assignatures sobre aquestes matèries. Bé, anem a parlar de com fem un pla de participació interna a les associacions, particularment a les veïnals, però extensible a qualsevol tipus d'associació. Primer hem de veure si realment això cal. És comú trobar o sentir paraules com que la gent no vol venir, la gent és molt còmoda, la gent no vol participar. Bé, això ho hauríem de revisar una mica. En primer lloc, hauríem de veure una cosa, hauríem de tenir clar una cosa important. Una associació no existeix si no té gent. L'associació és un grup de gent que s'ha posat d'acord per posar en marxa un projecte. Una associació veïnal és aquell grup de persones, aquest conjunt de gent, homes, dones, joves, grans, que es posen d'acord per treballar per millorar la qualitat de vida al barri. Sense aquestes persones no hi ha associació. Per tant, ens hem de preocupar quin tipus de persones estan vinculats a la nostra associació, quin tipus de compromís tenen respecte a la nostra associació i de quina manera podem, diguem-ne, aconseguir que el nivell de compromís sigui cada cop més gran i no que el nivell de compromís es vagi reduint. És freqüent trobar associacions en les que les persones que en formen part acaben sent el nucli reduït de la Junta i la resta de persones que en algun moment es van comprometre és com si anessin diluint el seu compromís i cada cop tinguessin menys ganes d'anar. Quanta gent va a les assemblees quan es convoquen? Ah, que sempre som els mateixos. Bé, això ho hauríem de veure si es deu a que la gent realment és molt còmoda i molt egoista i no vol formar part d'un projecte col·lectiu o poder que no hem treballat prou bé, no hem posat en marxa suficients eines com per agafar qualsevol tipus de compromís, del més petit al més gran. Si nosaltres tinguéssim una associació i la nostra associació féssim una mena de mapa del compromís, trobaríem en el nucli central del compromís la gent més interessada, amb més energia, que dedica més temps, anem a dir, les persones que en formen part de la Junta, aquest seria el nivell màxim. I després podríem trobar el nivell mínim en aquella persona que un dia va decidir apuntar-se a l'associació, que de tant en tant va, però que exactament tampoc sap, no pot, no creu que no pot ajudar, de quina manera pot col·laborar amb l'associació. Perquè si el compromís que li demanem a tota persona per formar part del nostre projecte és el compromís màxim, tindrem dificultats perquè no tothom sap o pot tenir aquest compromís màxim. Per tant, és important, en primer lloc, tenir clar que hem de saber de quin grau de compromís, quins nivells de compromís podem trobar a l'associació. Persones que només volen venir a col·laborar en una activitat en un moment concret, persones que volen col·laborar a l'enganxada de cartells que farem per convocar una activitat, persones que vindran a la manifestació que convocarem, però només vindran a la manifestació i col·laboraran puntualment. Trobarem un ventall ampli de compromisos i els hem d'intentar detectar per veure de quina manera aquests compromisos que no són tan forts els podem fer acostar a la part més forta, o sigui, que tingui una forta, diríem, centrípeta, o sigui, anar cap al centre, i no centrífuga de fugir del centre. No? Llavors, imaginem una associació, quan parlem de participació dins l'associació, és com si parléssim, l'esquema seria molt similar al que si parléssim de la participació ciutadana en el nivell institucional, amb l'Ajuntament, amb la Generalitat, amb l'Estat. O sigui, nosaltres, en un sistema democràtic, escollim representants que actuen, governen les ciutats, per posar un exemple de l'Ajuntament, podem proposar, suggerir, rebutjar propostes, seria la dimensió més de la iniciativa popular, del debat continuat sobre les polítiques públiques, o podem decidir directament el que seria un referèndum.
Amb una associació tindríem també aquests mateixos tres nivells. El nivell de la representació, les persones que escollim perquè l'assemblea escull la junta directiva, seria l'òrgan de govern. Tenim l'assemblea, que és l'òrgan màxim, seria el referèndum, la democràcia directa, i haurem de dibuixar quins canals establim perquè tot aquest conjunt de gent pugui tenir possibilitat d'intervenir, participar, prendre part en el projecte de l'associació, tenint en compte el que us deia abans de les característiques singulars de cada persona, que no tothom pot dedicar-li tot el temps i tota l'energia que li posem en nivell central. Llavors, hauríem de comprometre'ns a intentar dibuixar un pla de participació, que és una mica el que us comentaré ara. Què suposa això? Que, en primer lloc, hem de detectar, de fer una mena de diagnosi, de foto, de quins són els canals de relació que tenen avui les persones que formen part de l'associació. Quines maneres tenen de vincular-se? Voluntaris, persones que només van a consumir activitats, persones que estan molt compromeses, persones que venen de tant en tant, col·laboradors, professionals que fan servir de tant en tant. El ventall ampli, gent que posa diners, si fos possible, no sempre és fàcil, però tenim un munt de gent, diferents tipus de gent. Anem a fer una mena d'organigrama de detectar quins són aquests nivells i de quina manera funcionen. Quins òrgans tenim a l'associació? La Junta, l'Assemblea, està clar. Però quines altres? Els grups de treball? Hi ha altres espais puntuals per poder parlar amb gent que no estarà a tope però que es podrà ajudar? Ben dibuixem aquests canals. Quins conflictes, quins problemes ens han aparegut al llarg de la nostra recent història que hàgim hagut de resoldre? Quin tipus de conflictes, amb quin tipus de persones, què ha pogut provocar que hi hagi gent que hagi marxat? Anem a analitzar quins són les causes o els problemes que generen conflictes. I amb tot això ens fem un resum. Diem, mira, aquestes són les fortaleses, aquestes són les febleses, aquestes són les capacitats que tenim per millorar i fem un dibuix i arribem a una conclusió. Un cop tenim aquesta conclusió, aquesta foto, el que ens hem de plantejar és què fem per millorar aquesta relació. Què canviem en l'organització? Quines eines posem a disposició de les persones que en formen part de l'associació o que estan d'alguna manera connectades amb l'associació, quines eines fem servir per poder-les connectar. Quins tipus de vincles podem establir? Socis, col·laboradors, voluntaris, professionals, amigos, afiliados, adheridos... Quines figures ens podem imaginar que a la gent li faci sentir que formen part del projecte, tot i que no tothom té la mateixa capacitat decisòria. De fet, les decisions de l'assemblea, la democràcia directa, només hauria de ser per les persones que formen part de l'associació com a associades. I finalment, havíem de veure quines coses hauríem de fer per millorar tot això, col·locar-la en un temps i dir, mira, durant aquests 3 mesos farem tal cosa, durant aquests 6 mesos farem tal altra, i quins seran les persones que es responsabilitzaran de cadascuna d'aquestes coses. Us deixarem a l'escola Trama, us deixarem el paper, el document, les eines, els formularis que us permetran poder treballar millor, amb millor contingut, aquesta explicació que us estem fent.